estem avui aquí amb una jornada transintegrada feta pel Màster GESAP i que estem en un moment clau, realment, per dur a terme una jornada d'aquestes característiques, no? Primer com un màster d'atenció integrada, social, sanitari, a nivell hospitalari, que està alineat realment amb tot el que es pretén com a pla de govern en aquesta legislatura, que és enfortir, no?, la part tant sanitària per una banda, vull dir, reforçar totes aquestes mancances que hi ha, i enfortir sobretot els serveis socials. Llavors, una jornada com la d'avui, en la que es podrà visualitzar, doncs, una experiència clau de doctora Anna Henry a nivell d'Escòcia, on ens expliqui realment què s'ha fet allà, quins avanços porten, amb totes les taules que a continuació hi haurà, no?, una mica en quin escenari estem ara, quin és el projecte actual, quin és el projecte de futur, i amb experiències, no?, experiències perquè no són coses noves. De fet, portem més de 30 anys ja portant projectes d'atenció integrada. El que passa és que suposo que ara és el moment, i més després de tot el que hem patit aquests darrers anys, per a impulsar-ho, no?, perquè realment es pugui tot plegat tirar endavant, perquè la gent ho visualitzi, per empoderar també a tot el que són les professionals de cara a lluitar, no?, doncs, per treballar plegats tant la part social com sanitària. En primer lloc, l'àmbit social empoderat i que sigui un agent realment actiu. I, per altra banda, àmbit social i àmbit sanitari, treballem tots plegats, no només esperant què és el que fa l'administració, que ja veieu que fem coses i les anem posant al web perquè ho aneu compartint, sinó que siguem tots agents d'aquest canvi per poder aconseguir que el nostre país realment es faci atenció integrada. I think there's a lot of transferable lessons between Scotland and the journey that Catalonia is on at the moment. Not least that it's a long journey. It's not one that can be done in one to three years. It's a journey that will take 5 to 10 years to really transform your system, because legislation and contractual levers are not enough. You need to change hearts and minds and practice, and that takes time. So one of the lessons is stick with it, don't give up, and give yourself enough time to actually realise the benefits. Estem probablement davant el repte més gran que tenim com a sistema, no?, en els últims anys, i com a sistema i com a professionals que treballem en aquest sistema. El que està en joc aquí és, possiblement, no?, el fet de poder, no?, visualitzar una atenció de present i de futur des d'una perspectiva de sostenibilitat. És a dir, si no fem aquest pas transformador, no?, cap a una nova manera de fer, no ens en sortirem. Us agraeixo a tots vosaltres, no?, i a la gent que esteu a casa, la vostra generositat per, d'alguna manera, donar suport en aquest punt, i ens posem a la vostra disposició de seguir caminant endavant en aquest camí compartit.